va tenir un germà, en Ricard Pastís Torres. Durant la seva estada a París, va conèixer a Madame de Champignon, a qui va encisar amb la promesa que algun dia seria la reina del carnaval. Tots els seus parents mascles ho havien estat. Amb ella va formar una família, un grup decidit i acostumat a enfrontar-se a tota mena de situacions, sense que se'ls caiguessin els anells. Email de mon frère. Aquest any haurem d'anar tots a Sitges per muntar la carnestolada. Ricard Pastís Torres, mais ça c'est pas possible. Allò és un poble barbare, encara més que le petit village d'Astérix. Oh, ma chérie, c'est vrai, oui. I tot està ple de barbuts calbs que no es posen desodorant. No es posen desodorant? Sacrebleu, salvatge! Però no podem renegar de la nostra identitat, mon amour. Nosaltres portem sang sitgetana al nostre interior. Jo, a la meva sang hi porto champagne, moi chandon. No, aquell fluid rústic de la Malvasia, bleh. Ni parlem aquell patois de pagesos, sejos, les catalans, bleh. Oui, je sais que pot arribar a ser repugnant. Però hi hem d'anar. En Carles m'ho demana i ens devem a la família. La família, com si t'importés gaire a la família quan t'anaves al llit amb aquella bagassa de la Catherine, la puta. Ja et vaig demanar perdó comprant aquell vestit de Christian Dior i la bossa de Louis Vuitton, chérie. Christian Dior? Louis Vuitton? Però si eren unes imitacions que havies comprat a un Angélique Pied Noir a la parada del metro de l'òpera. Què volies? Estem en crisi. Volia que el teu Concorde parés d'aterrar en qualsevol aeroport que se t'obrís de cames en lloc del meu coixon. Però si les teves cames estan més tancades i petrificades que una escultura de Rodin. Ça c'est surréaliste, dadaïste et post-impressionniste. La qüestió. Ens n'anem a Sitges peti qui peti. Es tracta d'una emergència familiar. Ara en diuen emergència familiar. Anar a tastar totes les ponts de terra sitgetanes. Fa 1000 anys que no em fas un petó. Abans, besaria en Jean-Marie Le Pen, mon Dieu. Mimi Babel. Petit écolier, venez ici. Papa, Mimi Babel m'ha trencat el volant del meu Peugeot. Això no és veritat. Ja te l'havia escarregat abans fent l'amor amb la Catherine. No fotis que em fots les banyes amb la Catherine, mon fils. C'est pas vrai, papa. La Mimi Babel està gelosa perquè al seient del seu Citroën no hi cap el seu cul gros. Écoutez que m'ha dit petit collier, maman. Se me'n fot. Deixeu totes aquestes ximpleries. Tothom a preparar les maletes que ens n'anem ara mateix a Sitges. Allez! Però si he quedat per anar a veure un concert de Jean-Michel Jarre amb la Catherine. I jo una desfilada de prêt-à-porter de Chanel. Les bons trepers no tenen raons, fills meus. Però en aquest cas em sembla que l'oncle Carles ens necessita a tots. Ja ho heu sentit. Per fi la vostra mare ha dit una cosa amb seny. No m'ho agraeixis, que ja m'ho pagaràs, coixon de merda. Au, Mica. No tenim més temps a perdre. Tothom en posició, en tactique aérodynamique, comme le Tour de France. Alors les enfants de la patrie, que le carnaval de Sitges est arrivé. Au revoir, comme a dit Voltaire, llançant le chapeau par l'air. No va ser Lluís de Funes que va dir això, papa. Ferma la bouche, imbécile, vinga, vinga! Sitges, la playa de oro.